Bueno, primer puntualitzar una cosa. Jo crec que devem viure abans diferents quan parlem de l'ús de l'espai públic. Si no, li puc preguntar als usos de rang quan el, quin gasto van tenir per poder fer un cotxe al carrer. No sé, trobo que coneix molt el barri per no viure-hi. Bueno, la nostra pregunta, bueno, en nom de la CUP, era demanar una mica d'informació. Ens agradaria saber quan està cobrant per estar aquí, si cobra algun suplement, algunes dietes. També fer extensiu a la resta de regidors i tècnics. Bueno, estem en temps de crisi, creiem que és important auditar els gastos i ens agradaria saber això, si cobra suplements, dietes o algun tipus d'extra per l'equip. Les dietes, sempre he preguntat el mateix, al final ja és que ho hem explicat moltes vegades, en unes xifres. En aquests moments les persones aquí presents aquí a la part de dalt només cobren dietes aquells consellers que no estan assalariats en l'Ajuntament. Per tant, vol dir que per la seva assistència i la feina que estan fent, doncs per l'assistència, per exemple, doncs, en aquest plenari, que no només assisteixen a aquest plenari, sinó que hi ha molts altres espais on es treballa i on ells han d'assistir per la feina del que els correspon, doncs són aquests els que estan percebent dietes, que ja en l'últim plenari els hi vaig trametre, saben les xifres, és públic, està penjat per tot arreu, per tant, entenc doncs, que tenen com a respost. Hi ha gent que no ho sap, de totes maneres. Ha dit diferents coses, a veure, tot el tema...